Som-hi doncs, saludem el cap de l'oposició, regidor d'Igualada Som-hi, Jordi Quadras, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia. Fa dies que Igualada Som-hi ha fet valoració del mig mandat actual. Quin és el resum d'aquests 2 primers anys de govern municipal amb Igualada Som-hi com a cap de l'oposició? Doncs el resum nosaltres el fem en 3 àmbits, molt ràpid. El primer àmbit és que resumim aquesta primera meitat de mandat com un mandat de moment encarat en ocurrències, és el que fa el govern de Junts. No hem vist cap projecte de profunditat ni cap projecte de transformació ni de canvi per la ciutat, sinó que l'únic que hem vist són ocurrències i tenim 3 exemples. Per exemple, la pèrgola del Parc de Valldaura, substituir arbres per ferro, també els refugis climàtics del passeig Verdaguer, o fer i desfer, o millor dit, desfer i fer jardins, jardinets, parterres arreu de la ciutat. L'últim exemple, per exemple, és la plaça de les Tortugues, però tenim 3.000 exemples amb els jardins al voltant de l'hospital que estaven fets i es van desfer i s'han tornat a fer, diverses rotondes de la nostra ciutat que també ja estaven enjardinades, s'han desfet i s'han tornat a enjardinar, i per tant un govern que es dedica a allò que potser és molt vistós, però que no transforma la ciutat ni serveix per al llarg termini, perquè no suposa un canvi. I aquests exemples són obres que el mateix govern ha explicat com a obres destacades durant aquesta primera meitat de mandat. Per tant, ja ens dona la idea del nivell d'aquest govern. També aquesta primera meitat de mandat hem vist una baixada de la valoració del govern per part de la ciutadania, i ens referim a l'estudi d'Iberòmetre que va sortir fa un temps, on la ciutadania d'Igualada baixa la nota al govern d'un 6,3 a un 5,9. Veurem si això és una tendència d'una baixa valoració o d'una baixada de la valoració de la ciutadania per part del govern de Junts, segurament influenciat perquè no hi ha cap projecte capaç d'il·lusionar ni capaç de transformar la ciutat ni d'oferir un horitzó i un futur amb projectes que facin avançar la ciutat. Aquestes ocurrències són anècdotes, però és que l'anècdota s'està convertint en l'obra de govern de Junts en aquesta primera meitat de mandat. I què ha fet Igualada Som-hi en aquests 2 anys? Doncs durant aquests 2 anys des d'Igualada Som-hi sí que hem plantejat projectes que fan transformar la ciutat, projectes que formen part del nostre model de ciutat. Plantegem des de l'oposició una política d'habitatge ambiciosa. L'habitatge és un dels 3 problemes que la ciutadania d'Igualada, també segons les enquestes, marquen, i la ciutadania d'Igualada dona una nota de suspens d'un 3,8 a les polítiques d'habitatge que fa el govern. Tots són dades del mateix estudi d'Iberòmetre. Per tant, l'habitatge és un problema per moltíssima gent, per joves, per famílies, per gent gran, que necessiten tenir el dret a l'habitatge garantit per poder desenvolupar un projecte vital, i a la ciutat d'Igualada aquest problema no està garantit. Ens atrevim a dir que tota la política d'habitatge que s'ha fet a la ciutat és a proposta nostra, a proposta del grup socialista, ja començant el mandat 2015-2019, quan el grup de socialistes d'Igualada, aleshores encapçalat per Jordi Riba, van plantejar impulsar un programa de rehabilitació d'habitatge que s'ha anat incrementant, però que es va crear a proposta del grup del PSC, i durant aquests darrers anys i també durant aquest mandat hem creat propostes com, per exemple, la rebaixa de l'IBI, aquells pisos que es posin a lloguer a la borsa de l'Ajuntament, també la construcció d'habitatge públic municipal per primera vegada en 14 anys, la promoció del carrer de Sant Carles amb 12 pisos que ja han estat adjudicats, per cert, fa 2 setmanes, ja tenen llogaters i llogateres i esperem que hi puguin entrar a viure ben aviat, i altres mesures que hem anat proposant i altres que el govern no ha impulsat sobre l'habitatge. I l'altre gran àmbit que nosaltres seguim proposant és la planificació urbanística. Ens podem fer pesats, però no ho deixarem de dir, perquè creiem que és el que la ciutat necessita, actualitzar la seva planificació urbanística. L'any que ve farà 40 anys que Igualada no té actualitzat el document principal que té qualsevol ciutat per planificar no només el seu present, sinó sobretot el seu futur. Per tant, Igualada està treballant la ciutat, està gestionant l'urbanisme de la ciutat, està gestionant què ha de passar en cada una de les parts de la ciutat amb un document de l'any 1986, amb un document de fa 40 anys. Això és una anomalia i és una mostra
de la poca ambició, el que deia al principi, de la poca ambició del govern de Junts, del govern de Marc Castells, per pensar i per planificar la ciutat al futur i que tothom tingui oportunitats, sobretot les futures generacions. Hi ha un document del mateix Ajuntament que diu que un 45% dels joves d'Igualada creuen que hauran de marxar d'Igualada per garantir el seu futur. Això no pot ser, això és inacceptable. I per tant això passa perquè no hi ha projectes a la vista ni hi ha un horitzó que faci veure quina serà la Igualada dels propers 10, 15, 20 anys. I això es fa si s'actualitza la planificació urbanística. I, a més, estem quedant enrere respecte a les altres ciutats mitjanes de l'interior del país i que formem aquest arc metropolità al voltant de l'àrea metropolitana. Vilanova i la Geltrú va actualitzar la seva planificació urbanística a principis ja en aquest segle XXI, és a dir, no hi ha cap ciutat, millor dit, el titular és que no hi ha cap ciutat de la nostra mida que tingui un pla urbanístic del segle passat. Vilanova i la Geltrú el va actualitzar l'any 2001, Vilafranca del Penedès el 2004, Manresa l'any 2017 i Igualada tenim un document del 1986. I de cara als 2 propers anys, que és el que queda per tancar aquest mandat, Igualada Som-hi posarà aquesta reivindicació precisament sobre la taula del govern? No és que posarem, sinó que no la deixarem de posar, perquè l'hem posat sempre. El que passa és que aquesta reivindicació implica un projecte més enllà d'un pacte de pressupost, perquè els pactes de pressupost són per un any, són projectes concrets que es poden desenvolupar en un any i que tenen una partida concreta amb inici i final al compte de l'Ajuntament i documents com aquest, com el pla urbanístic, requereixen d'un horitzó molt més llarg d'un pressupost i sobretot d'una voluntat del govern de la ciutat, perquè si no té voluntat no serveix per res fer un pacte d'una proposta que sabem que no es creuen i que no volen i que neguen a la ciutat tenir aquesta actualització. Dins els pactes de pressupost sí que tenim inclòs, per exemple, l'escola bressol que ubicarem al Gabriel Castellà, que això forma part d'un dels acords de pressupost. També durant aquesta primera meitat de mandat hem pactat altres àmbits més socials i que potser no són tan visibles però són molt útils, com per exemple el programa d'ajuda a la comprensió lectora Lèxic, que ajuda a infants de la nostra ciutat que tenen dificultats per desenvolupar aquesta comprensió lectora i que a través d'aquest programa se'ls ajuda amb hores de lectura setmanals i això els dona més oportunitats, ho diuen tots els estudis educatius, més oportunitats de cara al futur, les beques universitàries, introduint trams socials i altres acords de pressupost als quals hem arribat, com per exemple la unitat de neteja barris a fons, que s'haurà de posar en marxa una vegada entri en funcionament el nou contracte de neteja de la ciutat, esperem aquest estiu o després de l'estiu, o també hem aconseguit l'impuls d'un estudi per fer més habitatge públic municipal a l'entorn de la nova entrada de la Ronda Sud. Són només alguns exemples del llistat que li podria fer més ampli d'aquelles mesures que hem introduït al pressupost del govern, aprofitant que es troba en minoria i condicionant des de l'oposició, intentant fer una oposició útil en aquests àmbits, però alhora també una oposició contundent a l'hora de dir que el govern es dedica a fer ocurrències i no es dedica a plantejar o a encarar els problemes de futur que té la ciutat i que pagarem tard o d'hora. I quins són els projectes que sí o sí Igualada Som-hi inclourà o voldrà incloure en el pressupost 2026, per exemple? Doncs un dels projectes pot ser més habitatge públic municipal. Si aquest estudi que hem pactat per al pressupost d'aquest 2025 conclou que hi ha viabilitat per fer habitatge públic municipal en els terrenys de propietat de l'Ajuntament, que fa pocs anys va comprar a l'entorn de la Ronda Sud, són unes finques que hi ha a banda i banda del carrer Misericòrdia i que són propietat de l'Ajuntament, doncs un dels projectes seria impulsar aquesta promoció, tal com van fer amb la promoció del carrer de Sant Carles. Aquesta seria una de les... I després tots els projectes que siguin d'igualtat de barris, d'equilibri de la ciutat i de repartir les inversions que el govern fa a Igualada al conjunt de barris. Jo i els regidors del nostre grup ens passegem molt per tots els barris i no pot ser que passejar pel passeig o passejar per Set Camins o passejar pel carrer Capellades l'entorn urbanístic estigui d'una manera i que si te'n vas a un altre barri, i no cal posar noms, doncs estigui d'una altra, no? Notar les diferències entre barris. Si passeges per un carrer o passeges per un altre, això nosaltres ho trobem inacceptable i per tant tot el que sigui equilibri de barris, igualtat entre barris i equilibrar les inversions del govern, nosaltres
també ho defensarem. Hem de dir, i veiem una tendència a que el govern de Junts fa un tall a la ciutat, a l'Avinguda Barcelona, i concentra les inversions a Avinguda Barcelona cap amunt i s'oblida i no inverteix en la ciutat que hi ha a Avinguda Barcelona cap avall. Això creiem que no pot ser. Aquesta frontera que està marcant no la marquem nosaltres, sinó que la marca el govern amb les inversions, doncs no pot ser. Les inversions han d'arribar a tota la ciutat i no només concentrar-se a Avinguda Barcelona cap amunt. Hem vist aquesta roda de premsa de valoració del mig mandat que ha fet Igualada Som-hi i hem vist també, diguem-ne, en les últimes setmanes un canvi de color. No em refereixo a un canvi de color polític, sinó un canvi de color corporatiu del grup municipal d'Igualada Som-hi. Ha deixat el verd per passar al vermell. Per què? Bé, teníem el verd, teníem el vermell i teníem altres colors. No és un simple canvi d'imatge, el contingut del projecte no canvia en cap moment. Sí que és una marca doncs, que estava feta en un context i en un moment en el qual era una candidatura formada per dos partits, però en les últimes eleccions això ja va canviar i per tant s'ha actualitzat aquesta imatge. On el PSC agafa més pes. Sí, de fet no l'ha deixat de tenir mai el pes, però en la imatge potser sí que hi ha un lleuger canvi, però són temes estilístics, estètics, i en la vida tot és evolució, no? També, i per tant no vestim igual avui que fa 10 anys i per tant a vegades cal canviar el vestit per estar actualitzat, però l'important és l'essència, l'important és el que hi ha dins del vestit, que és el projecte per la ciutat, és la gent que està implicada a la nostra candidatura, militi o no militi al Partit dels Socialistes, hi ha moltíssima gent que no hi milita i que està implicada al nostre projecte i per tant aquesta essència és la que continua. Jordi Quadras, gràcies. Fins la propera. Moltíssimes gràcies.